Benvinguts al canal de YouTube de la Federació Catalana de Futbol Americà. Estem a l'últim programa de l'any. En aquest 2016 hem tingut molt futbol americà, molta emoció, i aquest cap de setmana hem tingut la Copa Catalana Cadet, la final de la Copa Catalana Sènior i la segona jornada de la Lliga Sènior. Tot això ho repassem ara mateix. No us perdeu el nostre programa. Comencem el resum del cap de setmana anant-nos al municipal del Carmel, on dissabte al matí vam poder viure la Final Four de la Copa Catalana en categoria cadet. Després d'una emocionant primera fase, Pioners, Rookies, Búfals i Pagesos es jugarien el títol d'aquesta 14a edició. Els enfrontaments de semifinals deixaven per un costat els Rookies contra Pioners i per l'altre el duel barceloní entre Pagesos i Búfals. Els Rookies van sortir per totes en la primera semifinal i van aconseguir un avantatge al marcador de ben d'hora amb un 20-0. Pioners va reaccionar després d'aquest primer cop i va ajustar el resultat de cara a la segona meitat amb un 28-14 que encara els hi donava esperances. Quedava tota la segona meitat i el quarterback dels ballesans, Matías Castaño, va continuar amb el seu recital. Pioners no trobaven la manera de contrarrestar el poder ofensiu de Rookies i van acabar caient per un clar 50-20. Esperábamos algo más contundente por parte de Pioners, pero hemos trabajado muy duro, tanto temas como contain, como placaje, coberturas, lo cual nos ha facilitado mucho el tema de poder jugar bien contra Pioners, que es un equipo que realmente tiene mucha historia y siempre destaca por peso. En l'altra semifinal, els vigents campions Búfals buscarien el seu accés a la final davant els locals Pagesos. Els del Poble Nou no volien sorpreses i encara que Pagesos va lluitar en tot moment, la diferència entre els dos equips va ser massa gran. Els Búfals acabarien jugant la final després de vèncer 40-12. En la final de consolació, Pagesos va oblidar ben aviat la derrota a les semis i es van posar en un 3-0 amb un marcador favorable de 20-0. Xavi Gómez i Andrés Doñate comandaven els del Carmel. El descans va servir de bàlsam i revulsiu pels Pioners, que mitjançant jugadors com Óscar Puntós i Adrià Moreno van donar-li la volta al marcador i van aconseguir endur-se la tercera posició d'aquesta Copa Cadet per un ajustat 21-20. Si la final de consolació va estar emocionant, no va ser menys el partit pel títol. Els Rookies, novament com van fer a les semis, van sortir molt forts i entonats en atac. Búfals aguantaven les embestides dels rivals com podien i aconseguien que la diferència al descans encara no fos insalvable, 22-12. A la segona meitat els Búfals van intentar de totes les maneres la remuntada i ben a prop hi van estar, gràcies en part a la gran actuació de Lucas Macero, principal perill dels barcelonins. Els del Poble Nou van tenir fins i tot l'últim atac per empatar o guanyar la gran final, però els barbarencs van saber tancar el partit per 30-24 i endur-se així el títol per segona vegada a la història 9 anys després. Rookies siempre es un equipo que tiene mucha voluntad, tanto en el senior como el junior como el cadete, y yo creo que más que nada ha sido la voluntad y el hacer equipo, porque respecto a fuerzas y potencia de cada equipo, tanto de Búfals como de Rookies, estábamos muy igualados. La magistral direcció de Matías Castaño, quarterback dels Rookies, va servir-li per convertir-se en MVP de la competició. Tenemos mucho potencial, tenemos veteranos, tenemos novatos, tenemos equipo para mucho tiempo, espero, y queda continuar trabajando mucho. Es una copa de los entrenadores, es una copa de los chicos. Los entrenadores estamos allí para apoyar y para intentar que mejoren y hacer que el fútbol español crezca. Estos niños un día serán los seniors del mañana, entonces hace falta formarlos desde el principio. No et perdis res del futbol americà català, subscriu-te al nostre canal de YouTube. La segona jornada de la Lliga Catalana Sènior tenia a priori el partit més interessant de la jornada al camp municipal d'Argentona. Els Bocs s'enfrontaven als Eagles després d'haver guanyat tots dos els seus partits de la primera jornada. Però ben aviat els locals van deixar clar que anirien per feina i que volien la victòria. El joc dels de Vilafranca estava marcat per les passades, però per poques recepcions. En canvi, els Bocs destrossaven la defensa oponent per terra i per aire.
2 touchdowns al primer quart i 3 més abans del descans deixava el resultat ja en un clar 35-0 a favor dels Bucs. Els Eagles no apareixien al camp i els d'Argentona ja només van acabar d'arrodonir el resultat amb 3 anotacions més. Al final, el resultat ho deia tot, 54-0. Amb aquesta victòria, els Bucs manen a la classificació després de 2 partits, 2 victòries que també tenen els Falcons Senglars, que van vèncer sense problemes a Pagesos per 55-0, i també els Reds de Terrassa, que van passar per sobre dels Almogàvers de Salou per un també contundent 47-0. De la part baixa de la classificació escapa Legends amb la seva victòria a casa dels Uroloki per 19-28. La tercera jornada es disputarà el segon cap de setmana del nou any 2017. El mateix diumenge també es va tancar la segona jornada de la Lliga Catalana Júnior, una jornada que va patir varis aplaçaments per les fortes pluges de l'última setmana de novembre. Els resultats definitius són Falcons Senglars 33, Pioners 13, Búfals 14, Pagesos 15, Reds 13, Rookies 26, Imperials 18, Dracs 30 i Fènix 0, Bucs 90. D'aquesta manera, la classificació es queda amb Bucs, Falcons Senglars, Rookies i Pagesos amb 2 victòries i cap derrota, Pioners i Dracs amb una victòria i una derrota, i tanquen la taula Búfals, Imperials, Reds i Fènix, que encara no coneixen la victòria. Diumenge al matí es va disputar al Municipal de Badalona Sud la gran final de la 26a edició de la Copa Catalana. I novament, com va passar la passada campanya, els Dracs de Badalona i els Pioners de l'Hospitalet es jugarien el títol en una final que va esdevenir un gran partit. Els Dracs arribaven a la final directament sense haver jugat cap partit de preparació, però tot i això amb el paper de grans favorits per aconseguir el títol per 7a vegada de forma consecutiva. Els de l'Hospitalet, després de guanyar no sense dificultats els Bucs a les semifinals, no volien repetir el desastrós partit de la passada temporada contra els mateixos Dracs, on van perdre per 51-0. Els primers compassos del partit va tenir a les defenses com a grans protagonistes. Les línies treballaven bé la pressió sobre els cubis i costava moure les cadenes. Un field goal i un safety quasi seguits van servir als locals per començar a posar els primers punts al Lluminós. Amb aquest 5-0 acabava el primer quart. Els Pioners van poder expulsar-se els nervis del gran partit i a poc van sumar grans accions en atac. Fruit d'una d'elles, el quarterback Víctor Martín trobava l'espai necessari per anotar el primer touchdown del partit i donar la volta al marcador. Una alegria que va durar molt poc pels de l'Hospitalet, ja que en el següent drive, els Dracs, a través de grans passades de Sergi Gonzalo i una espectacular recepció a una mà de Raúl Cernuda, tornaven a posar els badalonins per davant, 12-6, resultat amb el que arribaríem al descans. Los vi nerviosos y es lo único que les falta, quitarse ese nervio para jugar mejor. En el vestuario hablamos que eso, ¿no? Que era un equipo igual que nosotros, con las mismas posibilidades y que el que cometiese menos errores iba a ganar el partido. Quedava encara molt per acabar la final, però ràpidament els locals van donar un cop sobre la taula per deixar clar que no volien cap reacció dels Pioners. Sergi Gonzalo novament connectava amb un dels seus receptors, aquest cop Javi Fernández, i s'obria l'escletxa al Lluminós. Una bretxa ja insalvable després de que els Dracs recuperessin la pilota i anotessin un nou touchdown, aquest cop amb una carrera curta d'Eduard Morlans pel centre de la defensa dels Pioners. Nos han hecho 3 o 4 big plays y es lo que nos ha fastidiado el partido, pero en general muy bien, he visto mucha mejoría de todos mis chavales. Els de Ramon Figueroa no van baixar els braços i van poder apropar-se amb una anotació de Walter Jublavi encara en el tercer quart. Però en els primers instants de l'últim parcial els Dracs aconseguien sentenciar la final amb una nova excel·lent passada de Sergi Gonzalo, qui va ser nombrat MVP de la final, cap al seu germà Xavi, posant en el marcador el definitiu 33-12. Aquest any s'han millorat bastant respecte a l'any passat
i la veritat és que ens ho han posat difícil. Al final hem aconseguit la victòria, però ha sigut molt lluitada. Hi ha moltes errades que són de primer partit de temporada, de no haver pogut jugar amistosos perquè ningú vol jugar contra nosaltres i ens ha faltat això. Ells venien molt bé rodats, havien jugat la semifinal, havien jugat un parell de partits amistosos i nosaltres doncs, estem molt encadenant en l'equip i ens ha faltat això, haver jugat un o dos partits amistosos i poder engranar millor l'equip. D'aquesta manera, els dracs aconseguien la seva 8a Copa Catalana, 7a consecutiva, empatant així com a equip amb més títols, precisament els Pioners. Uns Pioners que ja estan centrats en l'objectiu d'aquest proper 2017. Nuestro objetivo es estar en la final y ganarla. Ese es el objetivo de esta temporada. Doncs això ha estat tot per aquesta setmana i per aquest 2016. Des de la Federació Catalana de Futbol Americà us desitgem una bona entrada d'any, unes bones festes i esperem que el 2017 ens porti molt futbol americà a tots i que tots junts ho disfrutem. Bones festes i fins l'any que ve. I got so many felonies I might can't never go to Canada, but Drake said he gon' put some screens, so let me check my calendar. I just popped me one of them whatchamacallits and it boosted my stamina. Now I'm fucking her on the Bannister, guess I just East Atlanta. Then I already dropped Tarantula, fuck a challenge. Damn, these hoes ain't got no manners, bruh. What's the manners? I keep throwing rubber bandits up. Ho, pull your panties up, cause you fuck like a granny. Fuck, you're just an amateur. Petit Philippe gon' make this cricket just try throw the book at me. I look like $500,000 worth of heroin when she look at me. But you ain't gotta fuck with me, my nig. But you stuck with me. But how you call the cops on me, my nig? You grew up with me. I don't usually do this unless I'm drunk or I'm high, but I'm both right now. Got me talking about my life. I don't usually do this unless I'm drunk or I'm high, but I'm both right now. I don't usually do this unless I'm drunk or I'm high, but I'm both right now, and I need you in my life. I don't usually do this unless I'm drunk or I'm high, but I'm both right now.